Soc el Constantí Sotelo, visc aquí al barri de la Guineveta, en el Barris. Vaig fer la marató de Barcelona el mes de març, perquè va ser, la vaig fer en 3 hores 50 minuts, i vaig veure que ho podia fer també a Nova York, fer la mateixa experiència. Vam marxar d'aquí el dia 3 de novembre, i el divendres, això el dijous, però el divendres ja van començar a veure l'ambient dels 40.000 i pico de corredors que per tot arreu de Manhattan estaven per allà. No es coneixíem, però d'alguna manera ja ens intuïem. El poble de Manhattan, o la ciutat de Manhattan, es va volcar amb nosaltres. Sentim música en viu cada milla o cada dues milles, o sigui, tot un espectacle que jo no havia vist mai en cap dels maratons que he viscut per aquí. Ningú treu de fer els 42 quilòmetres, 192 metres. De la meva edat, hem quedat entre els tercers o quarts de la meva edat. I així vaig acabar fent la meva marató de la meva vida amb 4 hores, 7 minuts i 50 segons.